crec que un cop més eh, s'ha posat de manifest el bon funcionament d'un model de govern descentralitzat que en el cas de la Generalitat de Catalunya ha facilitat i possibilitat una resposta ràpida, àgil i contundent per fer front a la crisi econòmica actual, sobretot als seus efectes en la societat i en el teixit productiu. Especialment en situacions com aquesta s'han de fer evidents les virtuts de l'actual nivell d'autogovern assolit a Catalunya.